Una cosa que encara no m'ha explicat és que la Imma Manso està casada, és mare de 4 preciosos fills, és llicenciada en Documentació per la Universitat Oberta de Catalunya, enginyera tècnica en Informàtica de Gestió per la Universitat de Lleida i coordinadora de la titulació de Comunicació Audiovisual i està afiliada al Partit Popular des del març de l'any 1999. Actualment ocupa el càrrec de vicepresidenta de la sectorial del Partit Popular a Lleida. De tota manera, sap que la política absorbeix moltíssim, no? Sí, soy conscient. Ho té claríssim, això, no? Sí, ho tinc molt clar. Com pensa compaginar la vida laboral amb la vida familiar? Perquè això és dur. Sí, però la veritat és que no em fa por. No em fa por perquè jo això ho he fet tota la vida. Vull dir, jo sempre he tingut diverses parts de la meva vida que les he combinat bé, no? Vull dir, per mi sempre ha sigut molt important la família, després els amics. També he treballat a l'agència tributària, pel matí, per la tarda anava a la universitat, feia intervencions polítiques, fins i tot anava al gimnàs i estudiava anglès. I això amb 4 fills com es fa? Es fa perquè té un sant de marit que es diu Sergio, al qual també li enviem una salutació des d'aquí. Sí, no, és que ja això tot és l'experiència, és l'experiència. Jo fa molts anys que ho faig i he arribat a la conclusió que l'important és establir prioritats, com a tota la vida. L'important és establir prioritats i després ser fidel a aquestes prioritats. Però pensa deixar alguna de les tasques que està fent, per exemple, en aquests moments? Sí. L'agència tributària, penso deixar-ho perquè, clar, tindré moltes tasques en aquest moment i després jo vull estar molt propera als ciutadans i vull dedicar tot el meu temps per això. I també deixaré el gimnàs, perquè en lloc de fer gimnàsia el que faré és recórrer els carrers per parlar amb la gent, perquè crec que és bàsic i importantíssim. Molt bé, ara en parlarem després. Malgrat que alguns pensin que no, vostè és una dona a la qual la coneix molta gent a Lleida, perquè evidentment és una ciutadana de Lleida, fa molts anys que viu a Lleida, té molts amics a Lleida, i malgrat no ha donat una imatge pública, sí que és una persona molt coneguda. Jo crec que sóc una persona coneguda, però no en els cercles polítics, perquè m'he dedicat poc, no m'he dedicat professionalment, però sí en els cercles socials sóc una persona que jo crec que fins i tot era coneguda abans de néixer, perquè la meva família és d'aquí. Vull dir, moltes vegades, quan me trobo gent gran, en lloc de conèixer per mi, me coneix per els meus pares, no? És la filla del doctor Manso, sí, o és la neta del doctor Ferrandi. Vull dir que la gent gran me coneix per això, no per el que he fet ara, sinó per la meva família. Després hi ha un col·lectiu molt gran de gent de la meva edat que la conec perquè jo he estudiat a Lleida, he estudiat a Santana, després vaig anar als Maristes, a l'institut, tot això és molta gent que te va coneixent. Després a l'agència tributària va molta gent. Allí passa tothom. Molta més gent de la que voldria anar, això també és veritat, no? I clar, i després de gent jove, està tot el tema de la universitat i que tinc 4 fills que tenen molts amics, vull dir, i me vaig casar amb una persona de Lleida també, que també era un altre cercle. És a dir, això per un costat, i per altre costat que sóc molt extrovertida. Jo quan arribo a un puesto no em quedo allà a una esquina, no, intento parlar amb la gent i totes aquestes coses jo crec que fan que la gent em conegui més com persona que com política, i això crec que és important també. Molt bé.